Hola, bon dia. Soc Nerea Hernando Álvarez i avui us vaig a parlar sobre un llibre que m'he llegit fa poc. Es tracta de la novel·la L'últim vaixell, de Gemma Pascual. La veritat és que l'autora ha sigut tot un descobriment. No havia llegit mai abans cap novel·la seva, però m'ha agradat molt la seva forma d'escriure. Es fa una història molt àgil i molt fàcil de comprendre. Narra l'aventura i la història de Llibertat, que és la filla d'un coronel de l'exèrcit de la República, que junta amb la seva àvia es veu obligada a emprendre el camí cap a l'exili. En aquesta situació també es troben milers de dones i xiquets que el seu somni és embarcar en un vaixell que els porta lluny de les represàlies franquistes. Per això no serà gens fàcil. Fan un llarg viatge on pateixen molt i on han de tractar de sobreviure de la millor manera possible. Durant la novel·la podem veure llocs emblemàtics de la diàspora republicana, com pot ser el Port d'Alacant, València, Barcelona, els Pirineus. En concret, el que a més m'agrada de la novel·la és que explica un poc la situació no només dels homes que lluitaven, sinó també de les famílies que van perdre gent, dels xiquets que es van quedar orfes, de les dones. Sense dubtes no va ser una situació fàcil i és per això que la protagonista és un personatge que té molta força, és una dona independent que encara que és xicoteta, té 17 anys, mostra la seva força i la seva valentia. També hi ha un altre personatge que m'ha agradat molt, que és Lenin, un xiquet xicotet de 5 anys. Li dona un poc el punt d'humor i d'innocència en una situació tan difícil. Crec que és una novel·la prou important de llegir i és per això que la recomané a la gent de la meva edat, 13, 14, 15 anys o inclús majors, no crec que tinga una única edat, mai és tard d'informar-se, perquè et fa obrir els ulls d'una realitat que vam viure fa poc, o sigui, fa 70 anys estàvem així i no cal oblidar-ho, cal mirar enrere i tindre una memòria històrica per ser conscients de que hem de lluitar contra el feixisme també en els temps d'ara.